per anar a la feina. Jo treballo a Cornellà, llavors m'agafo aquí el tren fins a Cornellà. Doncs per fer viatges als caps de setmana i per venir aquí a treballar. Lo acabo de comprar ara mateix i, bueno, en principi la faré servir per anar a viatges de Barcelona, de Badalona, fins a Calella. No vaig tenir problema, el vaig comprar de gust. Vaig anar directament a l'estació de Clot. Jo no, però un company ha dit que no ha vist més gent de la normal. Bueno, doncs la gent que utilitzi o que no, o sigui, que tingui opció tant de metro com de tren, per exemple, tenint un abonament de tren de Renfe gratuït, doncs pot tirar cap al tren, de manera que hi haurà més gent i si els serveis segueixen igual, no hi haurà millora. Al final un benefici no serà un benefici econòmic però no de qualitat.